Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Avui temps per parlar de cultura, pensant ja en el cap de setmana i, de fet, avui pensant en els propers mesos, perquè volem repassar la temporada d'espectacles de primavera 2022 que ens ofereix la Sala Trono i que comença precisament aquest cap de setmana. Teatre, dansa i màgia durant els propers 4 mesos fins a finals de maig. Cada cap de setmana amb propostes diferents. En volem parlar amb el director de la Sala Trono, Joan Negre. Joan, molt bon dia. Bon dia, què tal? Com estàs? Com definiries la temporada així d'entrada genèricament? Ja anirem a pams, però d'entrada aquesta temporada que més coincideix amb una certa normalització després de la pandèmia? Doncs la definiria d'altíssima qualitat i de moltíssima comèdia. Comèdia per alguna raó? Heu buscat comèdia precisament per alliberar-nos d'aquest temps de pandèmia més aviat fosc? El que està clar i hem pogut descobrir durant la pandèmia que el públic el que vol realment és anar al teatre, tornar al teatre per tornar a recuperar l'hàbit que tenia, però bàsicament a passar-s'ho bé i a riure i a no haver de tenir que pensar. Mm-hmm. Comença aquest cap de setmana, comenceu amb Una llum tímida del col·lectiu La Cicatriz. Aquesta proposta d'entrada, per què? Perquè fa molts anys que anem darrere. Bueno, molts anys, 2 anys, no? Perquè va ser el millor espectacle musical Premi Teatre Barcelona de l'any passat i és un espectacle d'un col·lectiu bàsicament format per creadores i ens interessava moltíssim aquesta filosofia. A part que l'espectacle em va semblar meravellós perquè parla d'una relació d'amor durant dues professores, dues mestres de la Guerra Civil. És una meravella d'espectacle, com deia, amb música en directe i finalment hem aconseguit que vinguin aquest cap de setmana. Mm-hmm. Tenim en la programació de primavera dues produccions pròpies de la Sala Trono. Jo crec que això mereix un capítol a banda. Abans de parlar d'aquestes produccions, de la resta de propostes que tenim fins al maig, que en destacaries? Suposo que tot, no? Clar, no puc destacar-te res en concret i tot en particular. Les dues produccions nostres crec que és un sobreesforç titànic per poder seguir produint i programant. No? Com són Les bones intencions del Marc Artigau amb la Míriam Iscla o Obsolescència programada de l'Anna Maria Ricard amb la Victòria Pagès, l'Albert Triola i la Gemma Martínez. Això és un esforç titànic i això ho farem. Vam començar dilluns a assajar l'Obsolescència, estem treballant ja amb la Míriam per la nova producció, però la resta, clar, el que m'agradaria potser destacar seria que tenim 4 propostes de memòria històrica amb un format molt contemporani, amb una forma molt, molt atractiva, gens convencional i que crec que és com s'ha de realment reviure aquests fets que van quedar a vegades oblidats en el passat. Podem esmentar doncs aquestes 4 propostes? Sí, tenim, doncs mira, La llum tímida n'és una, tenim Quanta guerra, que és una meravella d'espectacle fet pels Ferrés Brothers, una companyia d'Igualada brutal i amb una dramatúrgia de 2 nois de 19 anys meravellosos que són també els protagonistes, que es diu Quanta guerra, una versió d'aquest text de la Mercè Rodoreda. Tenim també Los niños oscuros de Morelia, vull dir que tenim moltes funcions que parlen d'aquest fet tan tràgic que, com deia, moltes vegades ha quedat silenciat i que les formes de presentar-lo a nivell teatral, per mi, són un pèl antiquades i aquestes realment són molt i molt contemporànies. Posades al dia. Exacte, molt atractives per tot tipus de públic. Això forma part de la programació que anirà desfilant al llarg de tots els caps de setmana. Recuperem el que deien de les dues produccions pròpies. Em sembla, Joan, que és la primera vegada que, a més, les aboqueu dues de manera paral·lela en el temps. Una l'estreneu al cap de setmana del 22 al 24 d'abril, l'altra entre el 6 i el 8 de maig. Sí. Això en aquests temps postpandèmics, clar, no pots dir que què no representa? No pots dir que no. És una, com et deia, un esforç titànic perquè normalment acostumes a fer-ne un primer semestre i l'altre el segon semestre per anar tranquil. S'ha donat així, hi ha hagut l'oportunitat de poder fer l'obsolescència programada a la Fundació Joan Brossa de Barcelona a la Beckett al mes de març i Les bones intencions de la Míriam Iscla a la Fundació Joan Brossa al mes de maig. Per tant, ha coincidit i hem dit no podem dir que no, per tant, estrenem la primera a Barcelona i venim a la Trono després i la segona estrenem a la Trono i anem després a Barcelona. I què són aquestes dues produccions? És a dir, què ens expliqueu en aquestes dues produccions a la Trono? És que clar, jo estic enamorat de les dues realment. Una perquè hi surto com a actor, sí. I l'altra perquè porto molt temps amb l'Anna Maria Ricard, amiga meravellosa, de les millors dramaturgues que hi ha ara mateix a Catalunya, que ha fet un text que parla sobre la invisibilitat de les dones a partir dels 50 anys. Una meravella de text, amb molta volada poètica, amb molt de sentit de l'humor, amb molt de contingut i, com et deia, això s'estrenarà el dia 16 de març a la Beckett i ho veurem a Tarragona per Sant Jordi. I l'altra perquè és una feina Les bones intencions de Marc Artigau dirigida per Joan Maria Segura
I estem treballant cada setmana, els quatre, amb el director i l'autor, la Míriam i jo, per anar desgranant allò del que volem parlar. O sigui, és una feina molt, molt, molt artesana. El Marc va agafant nota del que diem, ell va apuntant i cada setmana va reescrivint escenes. I anem sumant, sumant, sumant amb idees dels actors, del dramaturg i del director. Una cosa molt bonica. És a dir, l'obra s'està fent. Sí. L'obra s'està cuinant. S'està cuinant en aquests moments, mentre vosaltres l'aneu assajant, l'aneu preparant. Exacte, amb aquests quatre ingredients, dels actors, que és la idea de la Mireia i mi de treballar junts, de proposar-li a l'autor alguna cosa, l'autor ho recull, escriu, i amb les notes que el director té ja d'anar creant l'espectacle, l'autor va redactant tot el text. D'alguna manera, la Trono posa aquí tota la graella, no? En aquests dos espectacles que són de producció pròpia. Això és un salt endavant... Ja n'heu fet uns quants, com a sala, però és un salt endavant significatiu, molt important. Bé, nosaltres tenim clar que el que hem de fer és produir. Sempre he defensat la producció professional de teatre fora de Barcelona, aquesta descentralització lamentable que hi ha, que sembla que si no ets a Barcelona no ets ningú, i per fi crec que la Trono, amb 20 produccions que portem ja, ho hem demostrat. I sí, el fet de fer-les tan seguides, sí, com et deia, és un repte titànic, perquè l'equip que som, ja el coneixeu tots, som els que som, ho fem amb molta il·lusió i amb moltes ganes, i deixant-nos-hi la pell, i per tant, sempre aquesta il·lusió que hi posem intentem que el productor doncs sigui bo. En aquesta programació de primavera, que arrenca en ple mes de febrer, en ple hivern, hi ha també, em sembla, dues novetats més importants, a part de les produccions pròpies. Una és la programació de màgia del Festival Internacional de Màgia, la 16a edició. Acolliu tres espectacles, si no m'equivoco, en un calendari poc habitual. Això m'imagino que no és cosa vostra, sinó cosa del Mag Gerard, no? Clar, això suposo que ens hem avançat perquè, evidentment, el Mag Gerard ja ho presentarà, el que passa que ha canviat de data. Passa de la tardor a la primavera. Ens ho va comentar i dic, mira, doncs estem a punt de treure-la, per tant, vas venir al pelo per poder-vos col·locar i això serà el mes d'abril. I per què acolliu? O per què, d'alguna manera, col·laboreu amb el Mag Gerard, en aquest cas, en l'organització del festival? Perquè nosaltres hem d'estar sempre al costat del talent i de la creació de Tarragona, sempre. Sempre hem dit que qualsevol demostració artística que hi hagi a Tarragona ha de passar per la sala Trono. No tenen oportunitats aquí per poder-se presentar. Si han d'anar a demanar hora a l'Ajuntament perquè els programin el Teatre Tarragona, que és l'únic que hi ha en actiu, si poden estar-se dos anys esperant. La Trono té una activitat semestral i amb cada cap de setmana hi ha funció. Per tant, tot talent tarragoní ha de passar per aquí. En aquesta temporada tenim quatre talents tarragonins. Tenim l'Helena Fortuny, directora de Los Niños Oscuros de Morelia, que és de Vilafortuny. L'Anna Maria Ricard té vinculació amb Tarragona perquè no, ella té casa a Coma-ruga. Després tenim això, la companyia La Mare, que amb l'Eloi estrena a Tarragona Swimming Pool també, el seu primer espectacle com a companyia. Nosaltres som aquest aixopluc del talent tarragoní que no té opcions per poder-se presentar. Acolliu tres representacions, tres espectacles del Festival de Màgia. Acolliu també tres propostes del segon cicle de dansa. Una mena de minifestival, si em permets l'expressió, no? Vau començar l'any passat, ho vau provar, i ara us continueu llançant a la piscina amb propostes de dansa. I t'asseguro que això anirà creixent, perquè va ser brutal la rebuda del primer cicle, i per tant ara hem fet el segon per celebrar el Dia Internacional de la Dansa, evidentment, en aquell cap de setmana. Portem tres propostes, una de Sevilla, a nivell estatal, una a nivell autonòmic i una a nivell local. Ja estan les entrades esgotant-se, és molt fort perquè és el mes de finals d'abril-maig, però crec que això, com et deia, creixerà, perquè la dansa a Tarragona també té un públic. Hi ha moltes escoles de dansa, molt de públic que li agrada la dansa, però no té, a Tarragona no hi ha programació de dansa, no n'hi ha. Llavors, la Trono, fem aquest petit esforç com per poder contribuir a aquesta oferta que tingui la ciutat. I, per tant, crec que el cicle de dansa creixerà. És una llavor que pot créixer, però liderada encara per la Trono, o d'alguna manera vosaltres ja teniu prou feina fer un festival? Jo perquè ara m'estava imaginant una mena de fit de teatre, però en clau dansa, però teniu capacitat per organitzar-ho? No, o sigui, ja t'asseguro que no, prou. O sigui, jo ja t'asseguro que fins aquí hem arribat nosaltres a nivell de capacitat. Si el cicle de dansa creix i algú vol agafar-lo, doncs no, li direm que no, veurem com ho fem, però jo crec que dintre de la programació de la Trono fem el que podem,
aquesta, com et deia, aportació a la dansa, dintre de la programació un cap de setmana sencer perquè els espectadors de dansa puguin disfrutar del que està passant ara mateix a nivell estatal, i ja veurem què passarà en el futur. Mm-hmm. Joan Negrier és el director de la Sala Trono, és actor, director, en fi, té tots els papers de l'auca en el món del teatre, però a més és una de les veus que en el sector de la cultura se l'escolta més aquí a Tarragona i a tot el país. Però parlant de Tarragona, aquesta setmana, per exemple, Joan, hem vist que no hi haurà pressupostos municipals per aquest 2022. Finalment no hi ha acord per una majoria al plenari. Et preocupa que des del punt de vista cultural això tingui efectes negatius, el fet de gestionar la ciutat amb pressupostos prorrogats al 2021? Em preocupa per la ciutat més que per el sector cultural. Ja és que és, em sembla una vergonya absoluta el que està passant amb l'Ajuntament de Tarragona. Així de clar t'ho dic, no pot ser que hàgim arribat a aquest punt. Tarragona no s'ho mereix. Jo crec que l'ànim de Tarragona, per culpa d'aquestes picabaralles que hi ha dintre de l'Ajuntament, està com marmat. Veig a la gent desil·lusionada, veig a la gent sèria. Jo recordo que tenia una Tarragona quan era jove amb llum, i ara la veig fosca. I llavors, evidentment, a nivell cultural això és horrorós, perquè no pots tirar endavant cap projecte perquè no saps si podràs acabar-lo pagant o no. Mm-hmm. Vosaltres, de moment, com a Sala Trono, podeu anar fent. Podem anar fent perquè sabem que en aquest modificatiu ja hem entrat, no? Però seguim en els mateixos termes que l'any anterior. No pot ser, és a dir, nosaltres... l'any que ve, 2023, la Trono farà 20 anys i el FIT en farà 10. Evidentment, això és un motiu, crec jo, de celebració i de reconeixement, no? Nosaltres estem preparant algú molt gros per l'any que ve, tant per la sala com el festival. Jo espero que també la ciutat i el consistori estiguin a l'alçada. Mm-hmm. Ja que ha setat el festival, abans del 23 tenim el 22, el festival del 22. El podem garantir que n'hi haurà? Sí, sí, sí. Puc dir que sí, podem garantir-lo. Ara et diré que no serà com l'any passat. No podem fer-ho. Per qüestions pressupostàries. Evidentment. Amb aquest pressupost no podem tenir el festival de l'any passat. Jo, com a director, m'hi nego. No vull que la salut dels meus treballadors vagi per davant de l'èxit d'un festival a la ciutat. No pot ser. Llavors, tinc molt clar que farem el festival, però segurament serà més reduït i potser menys dies. Perquè si tenim el mateix pressupost i la gent va creixent, nosaltres també hem de créixer. Uh-huh. I si realment, com vaig sentir, es vol que Tarragona tingui el seu festival i que el festival sigui el FIT, això vol dir apostar-hi de veritat. El FIT, que per cert es faria al setembre, a principis de setembre, sí, com l'any passat, com les dues últimes edicions? Sí, sempre fem el primer cap de setmana de setembre perquè sigui l'anterior de Tàrrega. I així poder treballar també amb ells a nivell de companyies, compartir, no, el que es fa. Per tant, crec que és del 31 d'agost, cau aquest any, al 3 de setembre. Mm-hmm. En qualsevol cas, ja ens estàs dient que menys companyies, potser menys dies, i menys oferta, per tant. Sí, sí, ho tinc claríssim. Ho tinc claríssim, això. No, no pot ser, és que no pot ser, perquè se'ns en va, a nosaltres se'ns en va la il·lusió i se'ns en va, doncs, el bon rotllo, l'alegria, el que suposa, l'energia que hi ha al festival, però jo el que he vist aquest any a nivell d'equip, jo, com a director del festival, és que no ho puc tolerar, és que no, no puc tolerar. Què demanes, doncs, a la classe política de la ciutat en clau cultural? Insisteixo, perquè ets una de les veus que segurament sí, la ciutat més s'escolta. Jo en clau cultural demano que parlin d'acord. No d'acord, sinó que parlin d'acord. D'acord, perquè jo els discursos que he sentit sempre a nivell de política cultural són mentida. Ho dic així de clar, soc actor i sé que és veritat i que és mentida dalt d'un escenari i davant d'un faristol. No he sentit cap discurs cultural que sigui de veritat. I això vol dir que no s'hi creu. Jo entenc que la ciutat està com està i que, evidentment, hi ha molts forats que s'han de tapar. Però jo crec també que si fas una aposta ben clara sobre alguna cosa que a nivell cultural no hi ha sigut mai, porto bastants anys, penso, portant la Sala Trono i en el món teatral de Tarragona. No he sentit mai un discurs clar, clar, cap a la cultura. No? Llavors, només demano que parlin d'acord i que si realment hi ha algú que hi aposta, que treballi i que es busqui la vida, sempre dic, no? Jo intento muntar-me... Vam començar la Sala Trono, que érem quatre persones, i perquè tothom tingués feina, pogués cobrar i les companyies poguessin venir, vam buscar-nos la vida per trobar diners i recursos. Doncs li demano a l'Ajuntament que faci el mateix.
Hi ha mil recursos, mil formes de trobar finançament perquè la cultura tiri endavant. Si tu vols, es pot fer. Parlant de buscar-se la vida, vosaltres que teniu tantes iniciatives i feu produccions pròpies i la programació cada semestre, altres vies és unir-se d'alguna manera, buscar aliances, buscar complicitats amb el sector comercial. Aquesta setmana heu presentat una iniciativa que aquí també fa ja a principis de gener el regidor de comerç Didac Nadal ens va donar a entendre, ens parlava d'una mena de bons de cultura. Explica'ns una mica aquesta aliança amb comerços. Què té a veure ara el comerç amb la cultura? Bé, doncs, imagina't que és una altra proposta i una altra iniciativa que tenim des de la Sala Trono, des de la privada, no? El que estem fent és crear vincles entre la cultura, en aquest cas del que parlo jo, de la Sala Trono, perquè parlar de cultura també és com un molt ampli, no? Jo parlo del teatre, de la Sala Trono, crear vincles amb el comerç local. És a dir, nosaltres hem ofert que els comerços locals de Tarragona puguin aportar 100 euros a la Sala Trono a canvi de comprar entrades. Cada 100 euros els hi donem 4 entrades. Representa que compren entrades de 25 euros. D'aquesta manera, els negocis poden oferir-los als seus clients, als seus treballadors, fer el que vulguin amb aquelles entrades. Què fem? Doncs que, evidentment, que tot el que sigui negoci de a pie, el teatre de la Sala Trono i el comerç de proximitat, estigui vinculat i que, evidentment, facin un recolzament a la cultura, en el teatre. Clar, hem aconseguit ja amb aquesta iniciativa que hi hagi, crec que són, t'ho dirà millor la Mariona, però crec que són gairebé 30, no? Ahir vam presentar-ho, 30 negocis de Tarragona que diuen que sí a recolzar això per aquesta oferta que li fem. Evidentment, a nivell de la Sala Trono ens segueix fidelitzant un públic, perquè sabem que amb aquelles entrades tenim ja un públic assegurat per les companyies, uns ingressos fixes que tenim a principis d'any i que si van creixent doncs poden ser un altre fons de finançament. Com et deia abans, si tu vols realment apostar per alguna cosa, trobes recursos, no? Nosaltres, sabent que l'Ajuntament estava tan pelat aquest any que no tindríem segurament ni un duro, vam pensar aquesta iniciativa i ens ha anat bé. Molt bé, una iniciativa que a més pot anar creixent, m'imagino. Evidentment, clar. Aquesta iniciativa no pararà. Que vagi creixent a Tarragona i Rodalies. No es queda en aquests 30 establiments. Escolta, per anar acabant, Joan, i el públic, què observeu? Vosaltres que esteu damunt de l'escenari o darrere de l'escenari, el públic en aquesta etapa de postpandèmia, encara amb restriccions fins fa 4 dies, està responent? Mira, és una cosa tan estranya el que passa, que jo amb els anys que porto treballant, que són ja 23 anys en aquesta professió, no li sé trobar el quid. Jo pensava realment que aquest Nadal, no, amb la sisena onada i amb les restriccions i amb la por, al gener estaríem sols a la sala, no? Doncs aquest gener hem exhaurit totes les funcions que hem fet. Els 3 espectacles que hi ha hagut al gener els hem exhaurit. I ara la primera de febrer està a punt d'exhaurir-se la Llum Tímida. A partir d'aquí, jo que he anat cada setmana per veure el públic, per veure les reaccions, per olorar què està passant, per parlar amb la gent que conec que ha vingut, l'únic que et dic és que realment la gent té moltes ganes, com et deia abans, de sortir de casa i d'anar a veure teatre de qualitat. És a dir, necessiten ser feliços. I en aquest cas, el que fem als teatres és donar-los un espai de retorn emocional. Durant la pandèmia hem perdut molts hàbits i s'han trobat moltes emocions complicades i dures. Ara els teatres som un espai de retorn emocional. Aquesta gent torna i recupera emocions que havia tingut fa temps i que les fa ser felices, no? Doncs això és l'únic que et puc dir. Per tant, tu creus que encara fins i tot, no? Pensant en perspectiva de primavera i estiu, no? I de final de la sisena onada i de final en bona part de la pandèmia, creus que encara pot anar més, no? Jo confio que sí. També per això tenim, com et deia, aquesta programació, no? Com molt més fresca, de moltíssima qualitat, però molt més atractiva en aquest sentit. Espero que la gent realment, doncs, continuï venint amb aquesta il·lusió i ganes d'això de ser feliços. Recordem per acabar els horaris, 8:45 els divendres, 8:45 els dissabtes, 8:45 els diumenges. No? Correcte. És bàsicament l'esquema bàsic de la Sala Trono. Comença aquest cap de setmana la temporada de primavera, una Llum Tímida del col·lectiu La Cicatriz, i a partir d'aquí fins al maig un munt de coses. Algunes les anirem destacant especialment en aquest programa, com per exemple les dues produccions pròpies de la Sala Trono. Joan Egri, moltes gràcies, felicitats i fins la propera. A vosaltres, com sempre, gràcies. Gràcies a Joan Egri, el director de la Sala Trono, aquest matí de divendres, el convidat del Bon Dia a Tarragona.